Molt bones gent, benvinguts al canal, benvinguts a Ebre Gaming. I com veieu, ja estem al segon capítol de Euro Truck Simulator 2, el segon episodi. I com veieu, no m'he mogut per a res. Això és el que estem. I vale, començarem demanant un petit préstec o crèdit. A veure si suposo que sí, que ens donaran. Vale. Vinga, doncs ja tenim els calés i hauríem d'anar a buscar... Com hem fet el viatge de Zurich a França, només hem trobat estos dos concessionaris, no? Doncs DAF no m'agraden. Anirem a Renault i començarem un petit Renault. Vale, este val 99, 100 i tenim 100, 108, vale. Lo veieu aquí, no? El que tenim per aquí. Este ja ni podem. I només podem fer això, no? Personalitzar. El que ens deixa fer. Canviar la caixa de canvis, podem? Sí. Vale. Doncs com veieu, este serà el nostre camió durant una bona temporadeta. Perquè no tenim quartos per a res més. Vinga, ara podem... Aquí he rebut un email. Ofrecemos trabajo, vehículo, directamente en nuestra... Vale, hem d'anar a Zurich. Ara sí, podem conduir... Com que no tinc camió? Com és que no l'he comprat? Ah, collons, vale. Perdoneu que ha sigut un mega fail d'estos meus. Vale, seleccionem la caixa de canvi, nos tornen 10.000, hem de pagar 6. El color... Podem mirar un coloret d'estos... No, no podrem perquè se'ns va... Vale, nos tornarán los dos de estos, a ver. Podem mirar de fer... És que a mi realment... M'agrada el blanc. Vale, i ara l'hem de donar a comprar... Hòstia, nos quedarem... Bé, doncs com veieu ja tenim camió. L'hem pintat de blanc. Bastant neutral el color. Impressionant, bonic. És senzillet, però bé, de moment va anar fent, és el que hem pogut comprar. Perdona el peu soroll, però m'estic col·locant bé al seient. Vale, anem a buscar una feineta. A veure, les llums. No. Vale, este no té el GPS. El quadre d'instruments. A veure si nos dona per girar. Hòstia, cago en dena, ja l'hem ratllat. On collons s'han quedat enganxats, tio? Ara. Bé, on podem anar? Vale, ja veig on podem anar a buscar feina. Anem a veure si ens donen una feineta.
Home, no sona malament, la veritat. A veure quins modos té el display. Vinga, deixarem així. Aquí anem en busca d'una empresa que la veig al minimapa. Jo no sé per què collons se'n fot. Això ho haig de mirar. Vale, aquí tenim una empresa aquí a la dreta. Vinga. Una mica més i no veiem el semàfor, Trobo que li costa el semàfor en canviar. A veure com és per dins. Espero que centraré la càmera, que veig que no m'acaba de... Vale, tenim una petita llitera, bueno, com suposo que tots els camions. Vinga, ja podem fotre-li canya. No m'agrada que un dia amb el quadre este del GPS que surt aquí, però és que al no tindre integrat el camió no podem fer res. A veure, agafarem una càrrega que no sigui molt llarga. Vale, farem el recorregut a la inversa, de Gènova, de Zurich a Gènova. Aunque ja la vam fer l'altra setmana, farem este, va. Perquè això ja és més llarg. Sí. I este... A veure, hem de guanyar quartos sí o sí, vale? Jo, per tant, agafaria este ja, directament. Tal qual. Vale, com veiem ja tenim el trailer allí davant, preparat. M'he passat una mica de llarg. Vale, ja podem arrencar. Bé, este serà el trailer que hem de portar. Fa goig de veure. Va joc amb la tractora. I bé, començarem a tirar. Si no, encara arribarem tard. Encara no sé per què collons se'n surt la marxa. Vale, no ve ningú. Per aquí, no? Per aquí tenim... Sí. Tenim bastant joc per girar. Perdoneu, però és que aquí hi ha un tipus de errada o d'història estranya que me salta al neutral i no ho tindria que fer, això. Bé, com veieu, tenim 193 km per davant. De gasoil, me sembla que anem plens. Lo que no hem vist quina càrrega portàvem. Vale, de gasoil està ple. La temperatura està bé, l'aire dels frenos també està bé. Vinga, iniciem. Perdoneu que s'he callat ara mateix, però és que m'estan entrant unes ganes boixes d'estornudar.
Vale, el límit és de 50, anem a 48. Procurem que no ens fiquin cap multa, no tindre cap accident. Que tot això són quartos que perdem, no interessa perdre ni un ral, ni un ral hem de perdre. Màxim de benefici. Este lloc té que ser una passada amb el canvi en H, lo que seria un cotxe tradicional, la palanca per canviar, i la triple pedalera, no? Jo tenia el G25 abans, es va morir, pobret. De 100 passem a 50? Joder. Hi ha un adaptador que serveix per ficar la pedalera en este volant. Jo ara tinc el Thrustmaster TX Ferrari 458 Itàlia. És un volant que està bastant bé. L'aro és bastant de fireta, però el volant, el que és la caixa del volant, que és lo important, és bona. Doncs com us deia, en aquest adaptador podria fer servir la pedaladera del G25 o del 27. Hòstia, que s'encala, tu, que s'encala. Aquí es nota la falta de potència, Però val $25 i l'has de demanar, si no recordo malament, als Estats Units. I home, és un suma y sigue, no? Lo que tinc ganes de provar és això de les ulleres, aquestes que col·loques en l'smartphone. I pots fer servir, diguéssim, com un Oculus Rift. I és molt més econòmic. Això sí, molt més econòmic. Perquè clar, 700 o més euros és una animalada. Aquí un estretament. Ai, perdó. Perdó, amigo. Com veieu, només tenim 291 euros al banc, o sigui que més val que no parem ni a descansar, que no tinguin cap accident ni cap multa, perquè si no l'haurem fotut. Hem de mirar de guanyar, de fer el transport i guanyar tots els quartos, que siguin tots nets per a nosaltres, perquè si no anem perduts. Vale, es fot a ploure. Fa sol i es fot a ploure, vale. Hòstia, com se nota la falta de potència, d'este traste. El volant ara m'acabo de fixar, perdoneu, és espantós, de lo més lleig que he vist. No m'agrada. Però bé, és un camió senzillet el qual l'hem de cuidar, perquè no s'ha de fer la feina. És la nostra eina de treball. Bé, parem les límpies un moment, que estem dins del túnel, no cal. Aquí la velocitat màxima és de 80 i anem a 80... Hòstia, 88, tu. Vale, aquí continua plovent. Vinga, entrem a França.
Home, el que està bé de portar la pantalleta esta del GPS aquí és que veus el mapa més gran, les limitacions de velocitat també. El Renault té el mod este que és el Range T, pràcticament ni es veu, és molt petitet el GPS que porta incorporat. He de dir que l'he provat, l'he fet servir, me sembla... No, no l'he gravat, crec. Hòstia, nen. Perdó. Ho sento. Passi vostè, sisplau. Passi vostè. Lo que no m'he fixat són els quilòmetres. Suposo que els quilòmetres deuen començar a zero si és nou el camió, no? Però ara quan estigui una mica així la carretera més recta m'acostaré a veure si es veu els quilòmetres. El Clio. Vale, a ver... 21 graus... No es veuen. A ver, canviem la pantalla. Que te'n vas. No es veu. Això és el gasoil. Bé, no. Almenys no aconsegueixo veure-ho jo. No sé si és que no es veu o directament no... Els meus ulls no funcionen. Vale, anem a 104, 105. Una zona de màxim 130, anem a canviar de carril. Hòstia, com ve este. Que animal, com venia el cabró aquell. Com veieu, la varietat de models dels cotxes és bastant gran. És millor que el que ve, diguéssim, amb el joc de fàbrica, perquè sempre és el mateix, no? Sempre ves els mateixos. I a més, este mod del JCCat pots veure hasta deportius. Hòstia. Oh, mare de Déu. El retarder este, no sé, és molt estrany. Coses que són molt rares el camió quan l'actives. I este delinqüent per què cony s'ha ficat aquí? Vale, nosaltres hem de fotre cap a la dreta. Això no comptaria com a avançament, ja. Clar, és que... Es frena massa el retarder este. Bé, ja estem arribant al lloc de l'entrega del tràiler. I hem de desviar-nos per aquí. Venga. No sé, este camió, el tema del retard i dels frenos és molt brusco, com aquell que diu, no? Pot unes sacsades molt bèsties. Estrasburg. Vale. Esta no és la nostra empresa. Hem de continuar una miqueta més, pel que veig. Hasta el final del carrer. Vale. És per aquí. Ui, perdona. No ve ningú. Venga. I, com veieu, Podspeed és el nostre lloc de destí.
Anem a veure si aparquem com al vídeo anterior de l'Eurotrack. I lo fem a la primera, bueno, la primera, però almenys lo deixem recte. Sense fer molta maniobra, molta història. Vale, a veure si no ens deixem el trailer a la cantonada aquella. No, vale. Jo ara començaria a girar per aquí. I li comencem a adreçar una miqueta més. Perfecte, perfecte. La marxa atrás. Ep. A veure si el podem... Vale. Lo vull deixar una miqueta més recte. Bé, és igual, no l'hem deixat recte. I bé, anem a desconnectar el remolque, a veure què ens donen. Excel·lente, vale, no hem fet perfecte. I pugem a... Ole, pugem al nivell 2. Ara podem... ADR ja... Això lo vaig... Quan fas el primer viatge que has de fer el pots agafar. Doncs vinga, li ficarem el de llarga distància, apliquem. Farem la vista exterior. I bé, per la meva part, res més que afegir. Si us ha agradat el vídeo, li doneu al me gusta, podeu compartir, podeu comentar i ens veiem al pròxim. Adeu.